Algemesí és un poble marcat per la celebració. Cada 7 i 8 de setembre té lloc en aquesta ciutat una de les festes més arrelades i importants per als valencians, la processó de la Mare de Déu de la Salut. La devoció a una imatge mariana, trobada segons conta la llegenda allà per l'any 1247 en el tronc d'una morera, ha esdevingut un referent sobre el qual es fonamenta una processó de danses i músiques única. Tradició, fe i cultura desfilen pels carrers. Són les festes de la Mare de Déu de la Salut, una processó que recull tots els balls de l'arc mediterrani en un mateix acte. Enclavada dins la comarca de la Ribera Alta, Algemesí és una ciutat molt ben comunicada amb València, uns 30 minuts per l'autovia i el tren. A idèntica distància i semblants comunicacions viàries es troba Xàtiva i Gandia, ciutats de naixença dels Borja o d'autors com Ausiàs Marc o Joan Martorell. La costa valenciana, el Mediterrani, està també molt a prop, cosa que es deixa sentir en el caràcter de les seues gents. La seva economia combina a la perfecció els tres sectors: agricultura, indústria i comerç. Es tracta d'un poble que no sols ha sabut conservar les seues tradicions, sinó també el seu entorn mediambiental i paisatgístic, com ara la llacuna del Samaruc o el bosc riberenc de la Xopera. Els carrers d'Algemesí encara conserven verdaderes joies de l'arquitectura modernista, al costat d'edificis històrics i carregats de simbolisme dins la festa, com són la Capella de la Troballa o la Basílica de Sant Jaume, construïda allà pel segle XVI per Domènec Amieta. Algemesí és un poble bastit dia a dia per la força de més de 25.000 habitants i profundament arrelat a la seva festa. Les primeres notícies que es coneixen sobre la celebració són unes partides de descàrrec de 1610 sobre el cost de la festa de la Mare de Déu, celebrada per iniciativa dels veïns del carrer Berca, on encara avui s'aixeca la Capella de la Troballa. En 1680 passà de ser festa de carrer a convertir-se en festa de tot el poble. És molt possible que la festa ja quedara instituïda el 1747 amb la commemoració del 5è centenari de la Troballa i es pensa en una processó de volta general. Pareix ser que les celebracions processionals tenen un precedent en la festa de carrer del carrer de Berca, amb motiu de la construcció de la segona capella de la Troballa, aproximadament l'any 1657. Ahir tenim notícies documentades de que se celebrava una festa de carrer, possiblement hi hagués un trasllat de la imatge des de la Capella de la Troballa a la parròquia i un poc més tard, en 1713, arran d'una deixa testamentària que fa un veí del carrer de la Capella, Josep Cabanes, segons ens relata Joan Segura de Lago, es va deixar un pagament per a celebrar unes vespres solemnes i una processó de retorn. Fixeu-vos que això és principis del segle XVIII. Només 10 anys després, en 1723, i arran d'unes iniciatives del rector Blai Querol, que va vindre de Morella i possiblement portar l'esquema organitzatiu de la festa, és quan es produeix una ampliació de l'acte celebratiu processional, amb motiu del trasllat de la imatge de la Capella de la Puríssima de l'Església Nova a l'altar major de la Capella de la Comunió, que és on està avui encara dipositada la imatge. Amb aquest motiu, ho relaten diversos cronistes, es fa una processó ja més solemne en la que tenim constatat que participen balls. Coetàniament, en els llibres de comptes de la parròquia, a partir de 1730, tenim datats els pagaments que fa l'Ajuntament als 3 dolçainers que participen en la festa. Si ara vosaltres mireu l'antiguitat dels balls, veureu com que balls que necessiten dolçainer són la moixeranga, possiblement seria també els bastonets i la carxofa. Això vol dir que
Això són juntament amb els tornejants, que estos no necessiten, com sabeu, del dolçainer, doncs que el seu únic instrument és el timbal. Sí que tenim també documentat que a partir de 1834 s'introdueixen les pastoretes i el bolero, amb el nom primitiu de Vall de Valencianes, apareix per primera vegada en 1906 i més tard en 1934, arran de tot un ambient que es crea arrecerant-se en la redacció del primer Estatut d'Autonomia per a València que es demanà en els temps de la Segona República. Això seria a poc l'esquema original, l'esquema vertebratiu d'allò que avui coneguem la processó de volta general, la processó major de la Festa de la Mare de Déu. La història deixa al seu pas ritus i representacions sobre les quals se sedimenten la identitat dels pobles. La societat valenciana, tan necessitada de referents d'acceptació irrefutable, ha trobat una manifestació ancestral sobre la que escriure el seu futur. Per això les festes patronals del Gemesí mereixen una especial atenció. El ressorgir experimentat en les últimes dècades i el seu innegable valor antropològic la converteixen en una manifestació viva de cultura valenciana. Cada 7 i 8 de setembre, les processons a la Verge omplen els carrers d'estels de colors que recrenen els capritxosos moviments de muixeranga, bastonets, carxofa, arquets, pastoretes, bolero i tornejants. Ressonen les melodies de la dolçaina i el tabalet. Són les danses i les músiques d'un poble que de generació en generació participa, de forma conscient o inconscient, en el bastiment de la seva festa, en la construcció i desenvolupament de la seva pròpia identitat. Els primers sons que anuncien l'imminent inici de les festes arriben el 6 de setembre. És la nit del retorn. Les campanes de la Basílica de Sant Jaume toquen sense parar durant tota la nit. És un ritus únic en el que es rememora el miraculós retorn de la imatge de la Mare de Déu de la Salut des de la vila d'Alzira fins al menú llogaret que era el Gemesí a principis del segle XIII. La imatge mariana esdevé així l'eix vertebrador de la independència del Gemesí. Quan arriba el 7 de setembre, a la nostra ciutat ja és temps de festa major. Quan cau la vesprada, les campanes de la Basílica de Sant Jaume inicien un ritme potent que ressona en tota la ciutat. És el repic de la xeredia, un volteig originari de la seu de València que marca l'immediat inici de la festa. S'atura el repic i el silenci que descendeix de l'alt del campanar anuncia que les portes de la Basílica es van a obrir. Sonen les primeres notes de dolçaina i els balls enceten la primera de les processons, la de les promeses, en honor a la gran quantitat de veïns que participen. La muixeranga alça les seues torres, ressonen els cols dels bastonets, volen els pulcres vestits de la carxofa, els arquets i els pastorets, sona el bolero de les llauradores, mentre els majestuosos tornejants redoblen els seus passos de guerrers. Tot té el seu ritual, i un espectacle que podria semblar barroc i desordenat es converteix en una desfilada perfecta on tots els actors saben perfectament el dia, hora i lloc que requereix la seva participació. La processó, que s'inicia amb els misteris i martiris, té un ordre escrupolós amb les torres de la muixeranga en segon lloc, els bastonets, la carxofa, els arquets, els pastorets, el bolero o les llauradores. La segona part de la processó és la religiosa, que va encapçalada per la Creu Major i a la que li segueixen els tornejants, el públic i els festers. La presidència corre a càrrec del clero, el depositari, secretari i festers del barri organitzador, els membres de la corporació municipal, la banda de música i les promeses. Dins la necessària trilogia de processons d'esta festa, en la segona té un protagonisme especial el color. El matí del 8 de setembre,